Els comerços del Raval repartiran el proper Nadal 5.000 bosses de roba entre els seus clients, però no es tracta d'una bossa qualsevol, serà un article que haurà dissenyat un veí. I per definir el disseny s'ha convocat un concurs entre els joves del barri. El concurs, però, només és una part d'un projecte més ampli que vol dinamitzar social i econòmicament el barri. El disseny, a través d'aquest concurs, estarà fet per joves del Raval, però la bossa estarà cosida al Raval, estarà serigrafiada al Raval, es generaran llocs de treball, es generaran processos de formació, de manera que la bossa en si mateixa és molt més que una bossa i és tot un procés de responsabilitat social. Els interessats tenen fins al 18 d'octubre per presentar les seves propostes, que es poden fer arribar entregant els originals en mà a la seu de la Fundació Tot Raval, a la plaça de les Caramelles número 8, o bé a través del correu electrònic tsr@totraval.org. El guanyador del concurs rebrà un premi integrat per llibres sobre el Raval i entrades per al Centre de Cultura Contemporània, el MACBA i el Museu Marítim.